el resum de la setmana passada. Entre l'home i la dona només hi ha una petita diferència. I aquesta és un esglaó. Aristòteles, gran pensador i petit físic que van reduir la ciència 500 anys. Un esglaó que està el mateix pujar-lo que baixar-lo. Vosaltres mateixos. Surt fum. Surt de la boca. Surt del cap. El cap pensa. Penses mentre fumes. Amo humus temes. Doncs dins un camp de batalla ens trobem en el... Hi ha molta eufòria, Vostè aquí, el que no l'hem presentat... No, sí, jo soc en Garci, tu? Tu què el vols presentar amb ell? Com anàvem dient, ens toca parlar d'aquesta gran secció que vam inventar un any, ja fa molts anys, l'Homo Humus Temes, aquestes coses que els hi passen a les persones mentre estan fumant, que no són poques, I avui el nostre dubte d'aquesta setmana de l'Homo Humus Temes... El dubte. Ui, això serà una festa. És una mica El com... dubte precís. No us heu preguntat mai com fiquen els barcos dins de les ampolles? O les coses, els objectes que hi ha a sota dels vidres aquests que no hi pots ficar-hi res? Jo ho he vist fer, ho fan a cops de puny. A cops de puny, és impossible, trencaries el vidre. No, i tant. I jo li vaig preguntar a un científic col·lega que tenim, que és el doctor Eureka, que sap com es fa. i ho va saber respondre, i llavors vaig dir, vine al programa i ho expliques, perquè això és un dubte que jo he tingut sempre i així li resoldràs a moltíssima gent. Bona nit, doctor Eureka. Hola, molt bona nit, companys. Com va això? Bé, ja feia una setmana que no venia per aquí i us trobava a faltar. Què m'ha dit? Que vostè sap, no?, això del dubte aquest de les ampolles? Home, sí, jo sé que vostè té un dubte sobre les ampolles. I això de que m'han dit a mi que és de cop d'ull o cop de puny, no va així? No, això ho vas veure en una pel·lícula. A la tele només fan que pel·lícules. Depèn del vidre. Ja pot ser això, ja pot ser. Això ja ve de fa molts anys, quan jo era petit. I vaig fer un invent per ficar coses dins les ampolles. Hosti. Ampolles botelles. Que és com xupa? No, a veure, a la meva època estic parlant dels... era molt difícil no poder entrar... Vagi, Vicky. Però de quants anys tenia? Jo és que el que passa és que no vull dir la meva edat, a veure, tu perquè ets jove, però quan tens uns anys i vols anar de ligoteo, és difícil. Edifici. És un edifici, no? Un edifici en català. Per això... I és molt suaveta, no és amarga. Serà que hi posen poca cibada, poder? Que té més lúpul. No en té ni lúpulus. No té res, no? No té lúpulus. Ui, ja ho veig, això és aigua del Ter. No, l'únic que diu que és birra especial de cibada. No té ni lúpul. Hòstia. Ni res més. Per això, potser el lúpul és el que li rebaixa el sabor. Ara així és tan dura. No, jo crec que és perquè és cibada transgènica. Tringènica. Britànica. I britànica. Llavors. Dos anglicismes molt espanyols. Sí. Segueixi. Si el mundo que a mí me envuelve es un espejismo, ¿de qué sirve? Pensar siempre lo mismo. Molt bé. Of course. Què vol anar cap a Titulin o anem als tres noms? Els fes noms una mica. Of course. Pues, quin nom li posaria? Andrum baixa U Bas. Baixa o Andrum. Andrum amb baixa o Bas. Molt bé. És un bon nom. És un bon nom. Ja sabeu, si voleu una Bas, aneu Andrum amb Bas en Bas. Com era? Me'l faig un drum amb el baix. Amb el baix. Amb el baix, cap avall. Molt bé. Qui sap que hi ha, també sap quan. Arquímedes, estafador immobiliari. El disculpi les molèsties no calla mai.
hi ha molts arts a la vida que et fan ser més gran. Per exemple, l'art de la pesca. L'art de fer forats i que te'ls facin. O l'art de pensar i deixar anar. També hi ha l'art d'escriure. D'escriure un bon... RPRM. Els relats psicotròpics del nostre company i ben lliure, Riqui. Sí. Art o no, us surten unes paraules. I avui aquestes paraules s'anomenen Una nit a la Terra. Sabeu què passa quan es fa de nit a la Terra? Doncs es fa fosc. Sí, es fa fosc quan tots els nens tanquen els ulls i la llum que porten a dins se'n va a dormir. Aquest és el precís moment en què la bota dels somnis es comença a omplir. S'omple de totes aquelles cosetes inimaginables que circulen per la ment, encara innocent dels infants. S'omple d'allò que ens fa tirar endavant quan estem desperts, allò que anhelem per sobre de la consciència. La bota dels somnis per la nit s'omple d'esperances. Que bonic és somiar. Imaginar-te que ets més fort, que pots fer allò que vols sense impediments, burlar-te de totes les normes físiques i morals. Somiar és com tenir el poder de parar el temps, de rectificar la teva vida. Però la realitat està ben lluny dels somnis. Al despertar tenim la necessitat de seguir somiant, de reviure el somni que hem deixat a mitges, perquè sempre es queden a mitges els somnis. Un somni mai s'acaba. Sempre en volem més, ja que al despertar encara ens queden moltes preguntes per respondre. Un dia, un savi em va dir: si vols que els teus somnis es facin realitat, desperta. No dormiu amb els ulls oberts. Fa agafar migranya. Bé, avui estem molt contents perquè hem començat el programa puntualment. Sí. Hem tingut ja 230 trucades sí? de noies que volen el nostre cos. Sí? I clar, aquí en directe no pots donar el cos. Hola, Quim. Hola? Quim. Bona nit. Oh, que ets en Quim, no? Sí. Ah, no et coneixia. Escolta'm una cosa, només té que ser una persona de cada entitat, no? Bueno, estàs trucant a Ràdio Canet o el disculpin les molèsties, Quim? Ah, no. No. Però jo volia parlar amb en Quim Masvidal. Doncs ara el busquem, em sembla que el tenim per aquí dins i li passem la trucada. Però que acaba de trucar a casa, he pensat que no... Ha marxat ja? Dius Quim, tu? Ja. Dius Quim, tu? No, jo de Quim tinc un nom de Quim, però no sóc en Quim. Ah, sí? Tens cognom? Sí, No. sí. No. Sí, tinc un nom com moltes persones en aquest planeta. Ah, pensava que et deies Quim de... No, és que ho he entès malament. Pensava que havia dit disculpin les molèsties. Passar o no, doncs? Perquè si no trucaré demà és igual. Si pot trucar al 1303 l'agafarà en Quim. Sí? Sí. Val, adéu. 794, per això? 93794. Val, no és igual, ja trucaré demà. Adéu. Molt bé, moltes gràcies. A tu. Disculpin les molèsties. Es lo más tàctic, la tristesa que compres. Les orenetes fan igual seus cabells. I tots junts som... Els 4 ulls del cul. Els 4 polls del cap. Els 4 dits de la mà de 5 dits. I els agents de Canet. Vinga, quines notícies portem per explicar per als nostres oients? Tinc una notícia molt forta. Han segrestat la directora de l'escola de música, la Pilarín Tintín. Ja tenen segrestada un equip de liberals? Algú que es vol disfressar de Tintín? No, uns bons músics que estan fins als collons allà. En Tintín té un gos. Misteriosament, tots els policies que han de portar aquest cas s'han posat malalts. Per tant, s'haurà de substituir la directora. No hi ha secreta. Aquí només se salva una persona. En Milú. Quan ets petit i ets torpe, acabes caient a terra. Si t'has caigut només 7 cops, t'hauràs d'aixecar-ne 8. Tot això són coses molt reals i coses que van bé pel karma. Però si vas a dir alguna cosa que és més bonica que el silenci, millor no la diguis. De la 100 coses.